El Partit Popular d'Algemesí ha presentat el seu programa electoral sobre seguretat ciutadana que baix el lema Algemesí Segur 2007-2010 pretén convertir la ciutat en un centre de referència en seguretat, presència policial i emergències. Nosaltres volem i duem el programa el tema de seguretat que creiem que és molt important per la nostra ciutat, per lo que comporta per a tots els veïns el que tinguem aquesta tranquil·litat de poder eixir per el carrer, poder anar tranquils, que els nostres fills puguen anar tranquils sense el risc a que tinguin que ser assaltats o abordats per qualsevol persona. I hem creat un programa d'Algemesí Segur 2007-2010. L'acte va comptar amb la presència del secretari autonòmic d'Interior, Luis Ibáñez, que va qualificar d'atractiu el programa presentat pels populars. Creo que es un programa mucho más atractivo, un programa que lo que pretende es presencia policial en las calles, que es lo que al final quiere el ciudadano, ver policía uniformada mañana, tarde y noche, porque esto es algo que da tranquilidad y esto es algo que es necesario pues como una de las primeras prioridades de cualquier municipio, en este caso de la Comunidad Valenciana. Els populars van presentar la creació d'un centre de seguretat i emergència i un nou retén policial desvinculat a l'edifici que alberga el consistori. Junt amb aquestes dues construccions van prometre augmentar el nombre d'agents policials que asseguren són insuficients, ja que segons els populars hi ha hagut un augment de delictes tal com apunta l'augment d'un 108% de cridades al telèfon d'emergències. Benestar Social Algemesí 2007-2010 és el programa presentat pels populars d'Algemesí i que ha comptat amb el suport de la consellera de Benestar Social, Alicia de Miguel. Y como transición, algo que sin ninguna duda será una realidad en esta próxima legislatura, y es una residencia para personas mayores con centro de día, especializada sobre todo en enfermedades de Alzheimer. El PP centrarà el seu programa social en 5 punts encapçalats per la creació d'una residència per a la tercera edat i centre de dia de 5.000 metres quadrats i amb capacitat per a 140 persones. A més, pretenen construir un centre especialitzat d'atenció a majors, una residència per a discapacitats psíquics, un centre de rehabilitació i integració social i un punt infodona. Durant l'acte que s'inicia amb la visita del centre de l'Associació de Malalts d'Alzheimer, la consellera de Benestar Social va avalar el programa presentat pels populars algemesinencs, als que va prometre 12 milions d'euros per dur a terme. Per la seva banda, Vicent Ramon García va agrair el compromís de la consellera. En este programa du la creació d'una residència i un centre de dia, du la creació també d'un CEAM, la creació d'una residència per a malalts psíquics, també un CRIS i també un punt d'infodona. Entonces, la consellera s'acaba de comprometre amb nosaltres que ens van a destinar uns 12 milions d'euros per a cobrir tot este projecte que duem, que evidentment és una quantitat molt considerable.